Aquest diumenge 19, el Cineclub Sant Boi projectarà el film Pactar amb el gat, una òpera prima del català Joan Marimon, rodat al barri de Gràcia de Barcelona. A Pactar amb el gat, la Júlia és una noia de 17 anys que té una enorme dependència del seu oncle, de qui està profundament enamorada. Però qui estima la Júlia no és el seu oncle, sinó el seu millor amic, l'Aparici. Quan a la Júlia se li escapa la gata, aconsegueix convèncer els dos a buscar-la pels terrats, on coneixeran tota una sèrie de personatges que viuen als terrats de Gràcia. Demà tornareu als terrats? Sí, voldràs venir? El cant dels ocells és una pel·lícula que explica el viatge dels 3 reis mags d'Orient a la recerca de Jesús, la història fundacional de la nostra civilització. O almenys així la va descriure el seu director, Albert Serra, quan la va presentar a la 15ena dels realitzadors del Festival de Cant de l'any passat. Aquesta poesia audiovisual la projectarà al Cineclub Manresa el proper dia 6. Bless me, Father, for I have sinned. It has been 40 years since my last confession. We're making a documentary about religion. Oh boy. Why doesn't he just obliterate the devil and therefore get rid of evil in the world? He will. He will. Yeah, What's he waiting for? I believe that God wants everybody to be free. That's what I believe. And that's part of my foreign policy. Larry Charles, director de Borat, presenta als cinemes el film Religulous, un títol que barreja en anglès les paraules religió i ridícul. So you would agree that even if a billion people believe something, it can still be ridiculous? Absolutely. How we define what is crazy or not crazy about religions is ultimately up to how we define crazy. De la mà del popular presentador televisiu Bill Maher, Religulous és un fals documental rodat en estil de comèdia a partir de petites entrevistes que ataca els fanatismes religiosos de qualsevol tipus. I'm gonna go in the rapture and I'm gonna come back on a white horse. On the second coming of Christ. Yes. Not just because you share the name Jesus. No. Gay,
Muslim activist. Maher viatja per tot el planeta entrevistant a persones sobre Déu i la religió. El podreu veure en cinemes especialitzats a partir del dia 8. Every house in the world. On one I don't night. believe in Santa Claus. Of course not. That's one man flying all around the world and dropping presents out a chimney. One man hearing everybody murmur to him at the same time. That I get. I'm the Vatican. That's the Mormon temple behind me. Think that means some... No. Oh, no? No. I'm wrong about everything. Religious. God knows what could have been accomplished in this world. Weren't expecting that. Is that God? That's the voice of God. Is that God?